Mentre anava cantant, el Sinyol anava assenyalant amb el dit a cadascun d'ells, l'un rere l'altre, al ritme de la cançó, fins que en acabar li va quedar el dit mirant el Pol, que estava meravellat amb aquell sistema per a decidir. Es va prendre la cançó en un moment i va començar a buscar opcions per decidir. Va trobar un pomer on hi penjaven 4 pomes i després de cantar la cançó en va agafar una i se la va menjar. Van arribar a un riuet que es podia travessar amb 2 ponts. El Pol va fer servir la cançó i en un moment ja estava travessant a l'altra banda. Després de creuar, els va dir entusiasmat als seus nous amics: «Aquesta cançó és meravellosa. Sense ella, hauria trigat tot el dia en prendre aquestes 2 decisions. L'ensenyaré a tothom al poble. Podrem construir més carrers, tenir més roba a l'armari i plantar diferents fruites i verdures perquè ja podrem escollir-les sense perdre tot el dia. Has canviat el meu poble, Sinyol. L'has canviat amb una cançó. Gràcies». Mentre el Pol deia tot això, van arribar a una casa molt maca enmig del bosc. No va caldre que el Pol ho digués. Tots sabien que aquella era la casa on vivien la Violeta i la seva mare. La Violeta, nerviosa, es tocava la cadena que penjava del seu coll, on hi havia mitja medalla amb una meitat de cor a una banda i una inscripció gravada a l'altra, que deia: «Violeta, sempre t'estimaré». Quan van entrar a la casa, van sentir una veu molt dolça que cantussejava. Sense poder-se contenir, la Violeta va dir: «Mama, ets la meva mama?» La cançoneta que sentia es va interrompre i, a canvi, va arribar una veu tremolosa que preguntava: «Violeta, ets tu, filla meva?» Abans que pogués contestar, va aparèixer per la porta una senyora molt maca que, amb la mà, agafava una medalla que li penjava del coll. No va caldre dir res més. Totes 2 van córrer l'una cap a l'altra i es van abraçar tan fort que fins les pedres de la casa van pensar que cap ciment podria mai unir-les amb aquella intensitat. Van estar una bona estona així, abraçades i plorant fluixet, llàgrimes d'alegria, d'aquelles que et fan veure el món de 1000 colors i que sembla que s'emportin tota la pena que pots guardar dintre teu. En aquell moment, tots els presents van comprendre que l'amor d'una mare és més fort que l'oblit, que el record, que la memòria o que qualsevol altra cosa. Més tard, li van explicar a la mare de la Violeta tot el que havien descobert de la malaltia que patien i li van donar unes boletes de cotó perquè es tapés el nas. El Pol els va explicar que el palau no era pas lluny i que podien arribar-hi a mitja tarda. El Sinyol va dir que, encara que no havia trobat la cançó màgica, provaria de veure la seva mare. El Pol va tornar al seu poble per ensenyar la cançó de decidir a tothom. Els altres van seguir camí cap a palau i no van tardar ni 2 hores en arribar-hi. A la porta del palau, un parell de soldats els van dir que els nens no podien passar de cap manera a l'interior perquè estava prohibit pel rei. Van fer-se enrere tots tristos, doncs aquella semblava l'única entrada a palau. En aquell moment van sentir una veu que deia: «Què passa? Ja no se saluda als amics?» «Frank, tu ets el Frank. Tan elegant i afaitat no t'havia conegut». El Sinyol li va explicar el problema que tenien i el Frank va dir que no es preocupessin, que ja veurien com la música també serveix per obrir portes. «Poseu-vos prop de la porta i ja veureu com podeu passar». El Frank es va acostar uns metres de la porta i va començar a tocar el llaüt i a cantar ben fort. Els soldats, quan ho van veure, van acostar-s'hi tot cridant que allà no es podia tocar, ni cantar, ni parar-se a escoltar, ni res de res. Quan es van endinsar a la rotllana de gent que mirava a empentes i mastegots, el Sinyol va veure com el Frank, somrient, li picava l'ullet. Va ser llavors quan van esmunyir-se al palau sense que ningú els veiés. Van anar avançant amb molt de compte i al final d'un passadís van veure un llit en una habitació. Hi van entrar corrents i van tancar la porta. Al llit no hi havia ningú, però van quedar meravellats de tan macos com eren els mobles i els quadres. La Violeta i la seva mare van acostar-se a contemplar una catifa que hi havia a l'altra banda del llit. Quan la porta es va obrir de cop,
donant pas a un home que es va endur un ensurt tan gran com el del Sinyol. Era el rei, el mateix que havia anat un dia a casa seva i s'havia endut els seus pares. Què hi fas tu aquí? Com goses entrar a palau i a sobre la meva cambra? Què volies robar? No res, senyor, només busco la meva mare. Que no saps que no hi poden entrar nens aquí? Guàrdies! Esperi, la meva mare és la Solfa, cantava per vostè i està molt malalta, només la vull veure. No la veuràs, insolent! Guàrdies! Guàrdies! No hi ha dret, no és just! El rei va agafar el Sinyol pels braços perquè no s'escapés. I allò li va fer tanta ràbia que va dir-li al rei que no mereixia ser-ho, que no era capaç ni de plorar, i per això sempre feia plorar els demés, que mentre no reconegués que necessitava plorar, no podria viure en pau, i pel que semblava, tampoc ningú del seu regne. Mentre deia això, li va sortir una llàgrima tan rodona i tan grossa que el rei hi va veure el seu reflex a dintre. El rei, atrapat en la llàgrima d'un nen espantat, va comprendre que les seves llàgrimes també estaven presoneres dins dels seus ulls. El rei va deixar el Sinyol i va seure al llit, va enfonsar la cara entre les mans i va començar a plorar i plorar desconsoladament. En sentir els seus plors, la Violeta i la seva mare van sortir de sota el llit on s'havien amagat i tots tres es van quedar a mirar com plorava el rei, compadits de la pena que deuria sentir. Quan estava acabant de plorar, la Violeta se li va acostar i li va dir: «Veu com plores bo? Abans em semblava una fera rabiosa i ara sembla un bon home». El rei va aixecar la cara estranyat de sentir una altra veu i va dir amb dificultat: Violeta! Els altres es van quedar parats. Violeta! On has estat? D'on surts? La Violeta va mirar la seva mare estranyada i quan el rei li va seguir la mirada, va sortir del llit d'un salt. Elisenda, estimada, on eres? Perdoni, senyor, però és que no sé de què el conec a vostè. De fet, no sé ni quin és el meu nom. Però com pot ser que no coneguis el teu marit? Aquesta sí que era bona! La Violeta i la seva mare, que efectivament es deia Elisenda, eren la dona i la filla que el rei havia perdut feia més de 2 anys. Entre els tres, li van explicar al rei el que passava i que necessitaven trobar l'arbre de la memòria. Van anar al lloc on era aquell arbre, però abans el rei li va dir al Sinyol el lloc on podia trobar la seva mare. Li van faltar cames per sortir corrents cap a l'habitació que li havien dit, i allà la va trobar. Ni viva ni morta, ni morta ni viva, la Solfa era sobre el llit, quasi a les fosques. El Sinyol va obrir les cortines perquè entrés la llum i es va acostar a la seva mare a poc a poquet. Primer la va cridar fluixet, després una mica més fort, després li va donar un petó, i un altre, i un altre. Al final va acabar sacsejant-la i demanant-li cridant que es despertés. Però no ho va aconseguir. Quan va veure que no podia despertar-la, va sentir com si tota la tristor que havia sentit des que s'havia quedat sol, de cop, vingués a viure al seu pit. I la tristor era tanta que no li cabia dins del cor i va començar a vessar en forma de llàgrimes. I el Sinyol va plorar i plorar, però per més llàgrimes que plorés, les penes no s'ofegaven i sense voler va començar a cantar, ple de pena, la cançó que la seva mare li cantava quan el veia trist. Si tu no vols, jo no puc. Si tu respires, s'omple el meu pit. Si tu no rius, tot és tristor. Però li va venir una altra mar de llàgrimes que semblava que l'ofegava i no va poder seguir cantant i des del fons de la seva pena va sentir un fil de veu tan prim i tan net com el vol d'un àngel. Sento el teu plor i jo sóc llàgrima. El Sinyol va pensar que encara que hagués deixat de cantar, la cançó continuava per dintre seu com passa quan canta sense veu,
Mon cor batega amb el teu pols. La cançó sonava per dintre i per fora del seu cor. No ploris més perquè em mates. Però cada cop sonava més fort en les seves orelles. No ploris perquè jo seré sempre amb tu. Era la solfa la que cantava. S'havia despertat. El Sinyol, boig d'alegria, es va llançar sobre ella i es van abraçar, i besar, i mossegar, i van riure, i van plorar, i van plorar, i van riure bojos de felicitat. Quan el Sinyol li anava a explicar a la seva mare les seves aventures, va aparèixer per la porta, brut i barbut, el Hans, que havia estat alliberat pel mateix rei i havia vingut corrents. I au, un altre cop abraçades, petons, mossegades, riure i plorar, plorar i riure. Mai s'havia vist tanta felicitat junta en una habitació. Finalment, van sortir de l'habitació agafats ben fort, com si tinguessin por de deixar-se de veure un altre cop. Als passadissos de palau es van trobar el rei, l'Elisenda i la Violeta. El rei els va demanar perdó i els va dir que renunciava a ser rei perquè no s'ho mereixia, que diria al seu poble que escollís uns governants i quan no ho fessin bé, els canviessin. La Violeta va explicar que només menjar la llavor del record, ella i la seva mare van recordar tot el que havia passat i que havia estat culpa seva, ja que tot i que li havien prohibit 1000 vegades acostar-se a l'arbre de la memòria, a ella li semblaven tan macos els fruits que en va recollir uns quants i en va fer un pastís per menjar-se'l quan anessin d'excursió. Un cop el van menjar, van perdre la memòria i es van reconèixer gràcies a les mitges medalles que penjaven del seu coll i que havia manat fer la reina quan ella va néixer. També recordava ara com havia conegut el Sinyol i com li va explicar el mateix amb tota la paciència del món cada vegada que va perdre la memòria. Per això, li havia demanat al seu pare que quan deixessin el palau anessin a viure a prop del Sinyol, perquè estava segura que mai trobaria un amic millor. L'última cosa que va fer el rei abans de renunciar va ser decretar una gran festa a tot el regne, per celebrar que les coses anirien a millor. Al voltant de palau tothom cantava i ballava, però al costat d'un foc el Sinyol va veure un vell assegut llegint un llibre antic. Era el vell de la cova. El Sinyol s'hi va acostar i el vell el va felicitar. Enhorabona, Sinyol, ho has fet molt bé. Però si finalment no he trobat la cançó màgica. I tant que sí. I l'has trobat allà on et vaig dir, al fons del teu cor. Totes les cançons ho són de màgica si les cantes amb el cor. L'única cosa que podia retornar a la teva mare a aquest món era el lament del teu cor. Però si vostè ja sabia que qualsevol cançó era màgica, ho podria haver dit i hauria pogut venir directament a palau a curar la meva mare. El vell va explicar al Sinyol que les coses mai passen perquè sí, que en el viatge el més important no és el destí, sinó el mateix viatge. Buscant la cançó màgica, el cor del Sinyol s'havia fet més gran i més fort. Havia conegut nous amics, havia ajudat el poble indecís, que ara ja era el poble decidit, i ajudant la Violeta havia salvat tot el regne. També havia après com les cançons poden servir per a moltes coses i n'havia conegut moltes de noves. Em penso que m'he après totes les cançons del món, va dir el Sinyol. El vell li va dir que encara havia de descobrir 1000 maneres de fer servir les cançons i milers de noves cançons, doncs les cançons no s'acaben mai, ja que sempre en neixen de noves. Té raó, afegia el Sinyol. Crec que em dedicaré tota la vida a recollir cançons per ensenyar-les als altres. El vell va contestar que li semblava una molt bona ocupació i que estava segur que ho faria molt bé. I va decidir d'ensenyar-li una altra manera d'usar les cançons. Per acomiadar-se.
arribat l'hora del comiat. Més tard o més d'hora sempre arriba. El temps del que es feia s'ha acabat i comença el temps del que es farà. La tristor per allò que se'n va se l'emporta l'alegria de saber que allò que vindrà serà el millor que es pugui imaginar. Una abraçada i un petó, una encaixada i un somriure. Alcem les mans i el mocador i els movem mentre cantem ben fort. Adéu, adéu, adéu-siau, adéu, adéu, a reveure, passi-ho bé. I si us complau, aviat tornarem a trobar-nos en pau. Una abraçada i un petó, una encaixada i un somriure. Alcem les mans i el mocador i els movem mentre cantem ben fort. Adéu, adéu, adéu-siau, adéu, adéu, a reveure, passi-ho bé. I si us complau, aviat tornarem a trobar-nos en pau. Adéu, adéu, adéu-siau, adéu, adéu, a reveure, passi-ho bé. I si us complau, aviat tornarem, aviat tornarem, aviat tornarem. Adéu-siau.